comarca d'Osona està situada en una vall. Llavors això hi ha una sèrie de fenòmens que l'afecten molt. Els estius són molt curts, duren 2 mesos i escaig, i encara algun any si plou encara menys, però els hiverns sí, comencem a tenir fred allà a l'octubre i realment tenim fred fins entrat al març. Això és una mica el que la defineix, aquest clima tan estrictament fred que tenim aquí. I això és un fenomen de la inversió tèrmica, és a dir, que la temperatura a la vall queda per sota de la que hi ha en parts més elevades on hi llueix el sol i també hi ajuda el fet que a vegades s'estanca la boira i encara accentua més aquest fenomen. Aconseguir fer com a primera mesura. La web jo crec que ja funciona bastant bé, però sí que això ens donaria un plus. Si fem una pàgina específica de prediccions, allà sí que la podem omplir del que faci falta. Parlant de tot, he anat a Vic i m'he comprat una llonganissa, nano. Bona. Elles estan grans i cares. Cares, això sí, Valen diners perquè és un producte molt especial, allò, Pensa que la llonganissa és un producte que té 2 parts molt diferenciades, la producció i el procés de secat. I aquí és precisament on intervé la meteorologia. O sigui, aquests 80, 90, 100 dies que tenim de fred intens a l'hivern fan que precisament l'embotit d'aquí a la comarca tingui aquesta qualitat. Acabes de comprar la meteorologia aplicada a la llonganissa. Sí.